germans i amics, sovint, com ho hem fet avui, comencem la missa d'aquestes paraules. Que la gràcia de Nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant siguin en tots vosaltres. Així queda clar que cada celebració iniciada en nom de la Trinitat és entrar en comunicació amb la vida inefable del Déu de gràcia, d'amor i de donació. El misteri de Déu, u i tri, no és pas comprensible només en la llum de la raó. La solemnitat d'avui, col·locada a l'acabament del temps pasqual, és una contemplació global de l'obra divina de la nostra salvació. Per una banda, se'ns vol mostrar que quan volem parlar de Déu no tenim les paraules adequades, i per l'altra, que el Senyor està més enllà de la nostra lògica humana. I per damunt de tot, cal entendre que Déu és amor. En efecte, el misteri de la Trinitat, amb la seva dificultat de compaginar u i tres, ens vol ajudar a admetre que Déu escapa de tota quadrícula traçada per l'enginy humà. Déu és un i múltiple alhora, un sol Déu i tres persones iguals i distintes. Déu és totalment transcendent, plenament alt. L'home, des de la seva feble comprensió, segur però de no creure irracionalment, reconeix i adora aquest Déu. És allò de la simpàtica llegenda de Sant Agustí que diu: és impossible que jo posi tota l'aigua del mar en aquest clot amb les meves mans. Però és més impossible que tu arribis a entendre el misteri de la Santíssima Trinitat. La transcendència de Déu té, però, una altra cara que endolceix i apropa el misteri. Perquè Déu és totalment diferent dels humans. Pot ser el més proper a nosaltres. Ell, llunyà, paradoxalment, és pròxim, és present arreu i és present especialment en el cor de tota persona humana. No pensem mai, doncs, que el misteri trinitari és com una mena de trencaclosca o de puzzle. L'important és, com en tantes coses, situar-se en una dimensió relacional. Dir Trinitat és dir Déu. Aquesta és la clau interpretativa del misteri.
Déu d'amor. De la contemplació del misteri trinitari es deriven aplicacions virtuals. El cristià viu l'amor de Déu i a imitació de la divinitat es viu dels germans. El Déu que viu comunicant-se esdevé l'animador principal de la nostra vida personal, familiar, eclesial i social. Cadascú s'ha de saber estimar per Déu. Ha de viure content i dialogar amb ell. Cada família ha de restar unida amorosament a imatge de la Trinitat. L'Església troba la raó de les seves relacions internes i de la seva missió en Déu u i Trí. El creient és portador de l'amor del mateix Déu amb tota l'actuació social. L'Eucaristia és la gran glorificació del Pare per Crist en l'Esperit Sant. Visquem-la avui amb veritables sentiments d'acció de gràcies i que el sagrament produeixi el seu efecte, que ens faci creadors de comunió com ho és el Pare, el Fill i l'Esperit.